Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El tren de gran velocitat entre Barcelona i París serà ja sense transbord a partir del 15 de desembre. Segons ha informat Renfe i l'empresa ferroviària francesa que operaran conjuntament aquesta línia, el temps de viatge entre la capital catalana i la francesa serà de 6 hores i 25 minuts. Aquest tren es posarà en funcionament amb una oferta inicial de 5 trajectes diaris per sentit, 2 dels quals enllaçaran Barcelona i París. Els trens que surten de l'estació de Sants de Barcelona cap a la capital francesa faran parada a Girona i Figueres. N'hi haurà un a les 9:20 del matí i un altre a les 4:20. En sentit invers, el tren sortirà cada dia a les 7:15 del matí i un altre a les 14:07. Ciutats com Girona, Figueres, Perpinyà, Narbona, Montpeller i Nimes estaran enllaçades per com a mínim 4 trens diaris per sentit. Barcelona i Lió estaran connectades en menys de 5 hores i es trigarà 4 hores i 17 minuts per cobrir la ruta entre la capital catalana i Marsella. També es podrà anar entre Barcelona i Tolosa a un trajecte de 3 hores i tindrà parada a Carcassona. Hem trigat més de 20 anys, però ara sí que podem dir que l'alta velocitat ens connecta Catalunya amb la resta d'Europa. És bo no solament per al turisme, sinó també per als negocis. Tot el que ens acosti a Europa és benvingut.